Però si mirem, si mirem les dificultats, les possibles dificultats per a fer front als costs de l'habitatge i ho segmentem per règims de tinença, òbviament les persones que ja tenen la hipoteca pagada o que tenen l'habitatge en propietat per herència o per altres motius, el seu cost és molt baix. Aquest és l'indicador que hi ha en aquesta gràfica, és la taxa d'esforç, de sobreesforç o de sobrecàrrega. És a dir, és el percentatge de llars que han de destinar més d'un 40% dels ingressos a satisfer el cost de l'habitatge. Entès el cost de l'habitatge com la quota hipotecària o el lloguer més totes les altres despeses associades, per exemple, l'IBI o despeses de serveis, electricitat, aigua, llum, clavegueram, etc. Com podeu veure, això és l'àrea metropolitana, aquí tenim l'àrea metropolitana sense Barcelona i Barcelona, en el bienni 18-19, per tindre un major base estadística, la taxa de sobrecàrrega, és a dir, el percentatge de llars que destinen més del que seria admissible, s'enfila per sobre del 40% en els dos territoris. Per tant, aquestes dificultats no només són pròpies de Barcelona, o molt accentuades de Barcelona, sinó que és quelcom que malauradament s'ha generalitzat a tota l'àrea metropolitana. També hi ha dificultats importants en la propietat, però en termes globals, amb hipoteca, la situen només al voltant del 17-18%, que en una comparació europea és un percentatge molt elevat, però no és tan esfereïdor com el que seria el segment del lloguer. Per situar-nos en una perspectiva europea, per veure realment si aquestes xifres són molt preocupants o no, aquí veiem el que seria el percentatge que dediquen les llars a pagar l'habitatge i només centrats en el que serien les llars que viuen en lloguer. A Espanya, en els darrers anys, s'ha produït una crisi d'assequibilitat en el segment del lloguer que fa que, depèn de l'any, estigui entre el primer, segon o tercera posició entre els països europeus que els llogaters han de destinar més major percentatge d'ingressos de la llar a pagar el lloguer. Doncs bé, a Espanya, 18-19 ens situen un 32% dels ingressos, però, com podeu veure, tant a l'àrea metropolitana com a Barcelona supera el 40%. I aquest 40% és, com podeu veure, és evident que les àrees metropolitanes i les grans ciutats aquests percentatges sempre són més elevats que a nivell nacional, però la diferència és excessiva. És evident que tenim un problema molt gran focalitzat avui en el segment de lloguer.